Avui us explicaré un conte que està darrere meu. Es diu Quan en Finn va inundar el món. En una casa a vora del mar hi vivia un noi molt despistat. Cada dia s'oblidava d'alguna cosa. Quan anava a l'escola, se n'oblidava de posar la carmanyola i tornava de l'escola sense pantalons. Però una nit va recordar de rentar-se la cara, rentar-se totes les dents i alimentar el seu peix. Tot anava superbé, fins que es va oblidar de tancar l'aixeta i treure el tap. Voleu veure què passarà? Mentre en Finn dormia, tot es va començar a omplir d'aigua. Un cop es va fer de dia, en Finn havia inundat el món. Quan en Finn es va despertar amb un toc-toc. Eren uns peixos i li van dir: vine amb nosaltres. Ric de l'Elna, Un cop arribats a les profunditats del mar, li van preguntar: ets tu qui ha inundat el món? I va dir: pot ser. Visc! Visca! Sabeu per què? Perquè ara podien anar a tot arreu i podien fer qualsevol cosa. Sí que hi havia persones, ben dit, persones. Li van regalar un cofre amb tantes monedes d'or que li sortien els ulls d'òrbita. I també li van regalar un palau sencer per dormir-hi. L'endemà es va llevar amb un altre toc-toc i eren uns ocellets que no podien volar enlloc. I li van preguntar: ets tu qui ha inundat el món? I va dir: efectivament, els ocells no poden volar enlloc. I li van dir: com penses arreglar-ho? Com que el món estava ple d'aigua, les altres coses estaven al cel. En Finn sabia que havia de resoldre-ho. Així que se'n va anar corrents cap a casa, seguint les seves llums del seu poble. I quan va arribar a casa seva va entrar per la finestra, va treure el tap, va tancar l'aixeta, plap! I tot el remolí. Els peixos tornaven a ser el mar. Tornava a ser igual, però no era igual. Voleu saber-ho? Mireu, un vaixell, un cotxe bolcat, un pop aquí, també hi ha un cotxe de gelats aquí, un cotxe aquí, també hi ha un piano aquí. Però què ha passat aquí? Un elefant a la barca. Un desastre. Vet aquí un gos i vet aquí un gat, aquest conte ja s'ha acabat. I vet aquí un gos i vet aquí un gat, aquest conte ja s'ha fos.